804. Sisena, Alba Vallet del Garbí, 804. Setena, Esther Lucía del Pallars de Castelló, 807. I vuitena, Bàrbara Hernández del Pallars de Castelló, 878. La segona sèrie, Helena Alexandra Forlina del Letxe de Caló, 838. Segona marxa, del Garbí, 869. Tercera, Celia Rodríguez de San Vicente, 900. Quarta, María José Pérez del San Vicente, 923. Cinquena, Ariadna Esteve del San Vicente, 949. Atleta Míriam Sánchez del Baix Maestrat ha sigut desqualificada per directe 162.11. ¡Vale!